Ara anem a veure com podem fer una activitat en què ens hagin d'entregar, eh, un, un fitxer redactat fora o un treball. Val? El procediment és el mateix, tenim mode edició, afegim una activitat de recurs i el mateix, tenim una tasca. Per tant, aquest element ens permet definir diverses activitats de la mateixa tipologia. D'acord? Veurem algun complement. Per exemple, el nom de la tasca, doncs, reflexió sobre la intel·ligència. L'activitat, doncs, per exemple, intel·ligència artificial, que és la intel·ligència cop text, la seva resposta i fes una acció sobre la mateixa. D'acord? Per exemple, una activitat com aquesta. Val? Has d'entregar fitxer en format PDF d'aquest treball. Consti el teu nom i el teu curs. Per exemple, els podem demanar això. No cal que els hi afegim cap fitxer, la data, doncs posem el mateix, per exemple, això els hi deixem una setmana, els hi marquem el límit, doncs, el mateix dia de finalització, i així ells saben que tenen aquestes dates per fer-ho, no cal que ens el recordi, no tenim límit de temps i podem fer que ens trametin doncs, un fitxer. Va? Per tant, tramesa de fitxers, aquí ens centrarem una mica, quantitat de fitxers carregats, li direm que només en podem enviar un, perquè només volem un sol document. La grandària del fitxer, per defecte són 10 megabats, i per tant és el límit d'aquest curs. Com és un fitxer PDF no haurien de tenir masses problemes. Tipus de fitxers acceptats, li hem dit que volíem un PDF, per tant, li posem PDF, podríem triar-ne qualsevol, aquí ens dona una opció de tria i se'ns despleguen una quantitat de fitxers que volguéssim, si són imatges, doncs si volem un PNG, si volem àudios, quin tipus d'àudio volem, etc. Hi ha molts tipus de fitxers. Hem dit PDF, doncs li deixem PDF. D'acord? Tipus de retroalimentació, doncs ho deixem per defecte, o podem afegir comentaris. Paràmetre de trameses, doncs són els mateixos de sempre, no hi ha problema. En qualificació, doncs el mateix, si volem fer una puntuació, d'acord? Fins a 10 punts, mètode senzill. Podríem dir que per aprovar doncs, hem de treure més d'un 5, d'acord? Si trameses anònimes, doncs no. Oculta la identitat de qui qualifica, doncs tampoc. I utilitza el grup d'avaluació. Aquesta ens podria anar bé si som 2 professors, per exemple. D'acord? Doncs no caldria que sapiguessin ells quins dels 2 professors han fet la correcció, sinó. Restriccions d'accés, aquí posa cap. Imaginem que nosaltres volem que hi hagi algun tipus de restricció, d'acord? I podem impedir fins a una data, fins que assoleixin una qualificació determinada, o un conjunt de restriccions implicant elements més complexes. D'acord? Cal que, no sé, i aquí triem, doncs, afegeix una de les restriccions que hem dit abans.
Normalment no ho fem, ho traiem, val? No posem cap i ja està, ja tindríem l'activitat a punt de, de que els alumnes la poguessin fer. Val? La desem i ens queda aquí doncs, com una reflexió sobre la intel·ligència artificial que s'obrirà doncs, en el moment que ells accedeixin.